¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Se'm va sentir un orgasme entre el públic a l'hora que sonava Què passa, Foracoche? No m'estrada. No ho ha fet. Oh. Era el parada. Ara és el, és el moment de Foracoche. No sé què us agrada tant de Foracoche. És un fart de patir. Perquè cada tema que treuen és comentaris fora de to. Hi ha menors a la sala? No. No, llegit el que hi ha avui. No, però n'hi pot haver escoltat la ràdio. N'hi ha un. N'hi ha un. Doncs no passa res. No passa sí que res. És menor, que ni el veig. Mireu que... Hola. Home, però tu estàs granadet ja, home. Sí, sí. Home, no passa res, tu. No cola, tu et deixen entrar a la discoteca. Ja està, a la discoteca, home. No condueixis borratxo i ja està. I et venen tabaco, segur. Segur. Nois, hi ha un parell de preguntes molt interessants a què passa fora els cotxes. La primera d'elles és... ¿Te dejarías hacer un mortadelo por algún personaje famoso? Aviam. Em temo el pitjor, eh? No sé per què pregunto, però què vol dir? Què vol dir un mortadelo? És que per molt que et temis, Quim, no crec que arribis al... Diu... que et posis unes ulleres... Sí, unes ulleres. Diu, ilustro, un mortadelo... Es colocarle a una persona los cojones sobre los ojos y apoyarle la polla sobre la nariz. Això també m'ho fa a l'otorrino, eh? És veritat. I aleshores s'ha de fer una foto o alguna cosa? No ho sé, no, igual no. És només una estranya filia, sí, no? Hi ha gent per tot, eh? Hi ha gent per tot. Però el pitjor de tot és la pregunta. ¿Te dejaréis hacer por un personaje famoso? Clar. No per la teva parella, un conegut... És famós, no? Clar, si m'ho fa la meva parella em preocuparia molt, eh? Perquè hi ha una cosa que no m'ha explicat en molts anys. Sí, però moltes parelles poden fer-ho. Això sí. Clar, respostes sobre és aquest tema. És que ara no puc pensar en una altra cosa. No, que no? Aviam. Com fas, no? Em poses el cap, l'altre, com s'ha de posar... Bo, no? Si vols, t'ho ensenyo. Sí, no cal, candela, que busquis, de veritat. Hi ha un pain, fins i tot... Escolta, no feu com el dia del nudescaping i ens envieu fotos fent-ho, sisplau. No, perquè no. No volem veure això. Volem saber això què pensen a fora. Això té pinta que és una cosa que et fan quan t'has quedat dormit borratxo. Segurament. Té pinta, sí. Té pinta. No que jo ho hagi fet alguna vegada. No. Té pinta. Bé, ja podem imaginar el tipus de respostes, eh? Només selecciono una d'elles, que és... No... Pero a tu madre le hizo gracia ayer. Es bella venir, de veritat, eh? Vinga, un altre tema. ¿Soy el único que se come la crema de cacahuete a cucharadas? Crema de cacahuete. Home, això és molt de pel·lícula americana, no? Sí, aquí és difícil trobar-ne, tot i que crec que en algun supermercat... Cada cop hi ha més l'apartat aquella exòtica, hi ha coses de Mèxic, de la Índia i tot barrejat, doncs també hi ha crema de cacahuet. Crema de cacahuet, i aquest senyor se la menja a cullerades, cosa que jo no podré fer mai. Perquè tu ets al·lèrgic. Però està feta tota de cacahuet? O que sí, m'aixecar uns cacahuets amb crema? Crec que m'aixecar uns cacahuets i endavant. Amb alguna cosa que... Potser no, sí. Ja és oliós. Ja... Ah, llavors ja no cal res. Ja o sigui, és com si et poses molts cacahuets a la boca, comences a mastegar i les cups en un pot, sí, no? Més o menys, això seria crema de cacahuet. Mira, ja em pica el nas. Sí, m'estic posant nerviós, ja. M'has de parlar de cacahuet. És que ja m'està agafant de tot, imagineu-vos si és al·lèrgic. Però no és complet aquest mortadelo, veieu? Perquè se li veuen els ulls a la noia. Ja hem superat aquest tema, Candela. No cal que vagis buscant fotografies, eh? Perquè per una altra cosa no. Però per buscar mortadelos, escolta'm. Ja m'he quedat aquí. Bé, nois, anem per fent. També podeu imaginar que estan tot respostes fora de lloc en aquest tema? Penseu que sí? No, però a veure, només per parlar de cullerades de crema de cacauet, tampoc no sé per on sortiran, ara. Bueno, un senyor ha dit, yo lo mojo en la polla de un amigo. És que, clar, jugueu amb foc i us cremeu. Sí, va, sí. I acabem amb l'últim tema del dia, que és... Me dicen de participar en un amigo invisible y no sé qué es. Fixeu-vos, no? No sap què és amigo, que és invisible o que és amigo invisible? Que és tota aquesta estranya cerimònia de l'amic invisible, no? Encara es fa, no? Sí. La cachate de rato, lo que te pasa. Encara es fa, i aquest li diu que l'han convidat a la feina, a fer d'amic invisible, i ella ha dit, sí, vale, i després ha caigut en que no ho sap, potser és un noi que és estranger, no es porta això, i s'ho ha trobat, per sort, fora el cotxe sempre hi ha algú per explicar-ho. Un xormano li ha dit... Te dan un papel con el nombre de alguien de tu trabajo. Luego tú vas a esa persona, te plantas delante y te sacas la polla. I és aleshores quan es converteix en un amic invisible, perquè et desapareix de la teva vida per sempre més. Jair, moltes gràcies. De res. Què passa? La segona hora, amb Quim Morales. Benvingut a Apple Diagonal.
¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?